Bon dia i benvinguts aquí a casa vostra, a la Sala Blava de l'IQS. El doctor Obiols, que ha sigut l'impulsor d'aquest acte d'avui, ha passat una sèrie de notes per presentar-lo, que tot seguit us llegiré. Avui reprenem les trobades interrompudes per la pandèmia amb la setena de les conferències convocades per l'IQS Sènior, que és el grup d'antics alumnes sèniors de l'IQS. Aquesta avui està dedicada als orígens i a l'abast de les modernes aplicacions conjuntes de la química i la biologia. Ja en l'any 1985, el professor Ramon Margalef, en el discurs d'acceptació del títol d'autor honoris causa de l'IQS, recomanà reunir els coneixements d'experiències de l'Institut Químic Biològic i de l'Institut Químic de Sarrià per l'estudi... Per l'estudi de la bioquímica. Més tard, el professor Joan Juli Bonet, de la promoció de 1960, des de la càtedra de Química Orgànica, va dirigir diverses tesis doctorals sobre els mecanismes químics dels processos biològics. D'aquella escola, a l'any 2006, sorgí el Departament de Bioquímica de l'IQS, impulsat per el doctor Toni Planes, aquí tenim avui, aquí. Durant la conferència d'avui, el doctor Planes ens explicarà quins són els precedents de la bioquímica, mentre que el senyor Josep Torrent, un dels últims mestres cervesers tradicionals, ens parlarà de l'elaboració de la cervesa. Primer, seguint la tradició de l'experiència en la fermentació industrial i, en segon lloc, seguint el desenvolupament multidisciplinari de certes ciències. El senyor Josep Torrent Xifré, enginyer químic de la promoció de 1970, és mestre cerveser i ha desenvolupat la seva carrera universitària professional com a responsable tècnic de Sant Miquel. El doctor Toni Plana és doctor enginyer químic de l'IQS, el 1987, llicenciat en Bioquímica de la Universitat Autònoma el 1987 també, i té un postdoctorat en Bioquímica i Biologia Molecular a la Universitat de Berkeley dels Estats Units. Té un currículum molt més llarg, però hem resumit amb aquests quatre punts. Actualment és professor catedràtic de l'IQS i professor invitat en diverses universitats d'Europa i dels Estats Units. Cal dir que al final de la presentació destinarem un cert temps per preguntes que els conferenciants suposo que gustosament ens contestaran. Sense més dilació, doncs, Josep, quan vulguis. Gràcies. Em ficaré aquí, perquè així no sé si et deixaré. Bon dia a tothom, gràcies per la vostra assistència i gràcies als sèniors de l'IQS i al doctor Viol, sobretot, i el químic, per convidar-me a donar aquesta conferència. Com veureu, i algú d'aquí ja em coneix, de tant en tant les conferències curtes se me fan llargues. Per tant, quan esteu farts, feu un xiulet i acabo i li passo tot el comandament en el Toni Planes. Val? Si hi ha temps. Val, com han dit, jo soc químic del 70, me vaig graduar com a mestre cerveser, malter i cerveser. Vaig estar 42 anys fent de cerveser a la Sant Miquel i vaig estar 22 anys en el comitè d'anàlisi de la EBC. Aquí algun altre també hi érem, allà. És una mica curiós això, l'European Brewery Convention, aquesta de l'EBC, es va fundar l'any 46, la primera reunió la van tenir el 47, que va ser la primera taula rodona en què estaven assentats en la mateixa taula els guanyadors i els perdedors de la segona guerra mundial. I el primer president va ser un professor al CCA que es deia Creix, i l'actual president és el català Benet Fiter, que és de l'IQS, que és de la promoció del 95. Aquesta European Brewery Convention, comparada amb el Tractat de Roma que es va fer 10 anys després, quan hi havia 200 delegats i hi havia tan sols 6 països, doncs el mateix any 57 es va fer una reunió d'aquesta de l'EBC en què hi havia 18 països europeus i no 6, hi havia 600 participants i no 200. Si algú d'aquí preguntem què és l'EBC, tret del cerveser, ningú ni puta idea. Malgrat que, com veieu, era o hauria d'haver sigut molt més important que el Tractat de Roma. Va, quines fites històriques hi ha de la cervesa? N'hi ha dos o tres, o quatre, el 55, el 71, el 97. Per què? Perquè va ser l'any en què van entrar a treballar a la Sant Miquel l'Ernest Montull, de la promoció del 52,
el Josep Torrent, de la 70, el Benet Fiter, de la 95, i tots fitxats per al Mino Rahola del químic de Sarrià, que és el doctor Biols. I el que passa és que no va cobrar ni un duro. I realment sí que tant a la Sant Miquel en general i en particular li estic molt agraït, perquè realment els fitxatges van ser molt i molt bons. També crec que l'Adam, no? També ho feies, també vas fer algun fitxatge no tan bo. No tan bo, perquè els bons ens els guardaves per nosaltres. Home, no la Ferrer. Bé, bueno, una fitxa. Sí, era bona, però no era bona la cervesa. No, no, també ho feien bé, Bé. Xavier Castanyer t'ho dirà. Val, el 2012 jo vaig plegar i vàrem fer una festa i tothom estava molt content. Jo em pensava que estava content perquè celebraven que jo deixava de treballar, jo no estaven contents perquè fotia el camp i no em veuria mai més. Ho he dit. Val. Abans de res, sempre que dono una conferència intento fer aquest advertiment. Llegir llibres de química, microbiologia, genètica, medicina o història, un pot emparenar-se per una fórmula equivocada, contaminar-se per un virus desconegut, mutar per un gen descontrolat, morir per una dosi errònia o estar ja mort per una data inexacta. I escoltar col·loquis sobre tecnologia també. Bé, fermentació. Què és la fermentació? Sabem que tots els microorganismes necessiten energia i la fan a través del metabolisme, de la respiració anaeròbia i fermentació. Aquestes són, indudablement, el que agafa més energia és l'aeròbia i el que agafa quasi menys energia és la fermentació. La fermentació és, per tant, una reacció d'emergència quan els microorganismes es troben que no hi ha oxigen. Per portar a cap aquest metabolisme, indudablement, el que ho porten a cap són els enzims. Vosaltres ja sabem que són els enzims, sabem que en els humans n'hi ha com 75.000, se suposa que en els llevats n'hi ha uns 2.500, alguns d'ells, per exemple, en aquest segle de Krebs, n'hi ha com 10, aquests que estan emmurat, i que ens recordem que què són els enzims. Els enzims són les proteïnes que fan la funció que li ha manat l'ARN i que ve donada per l'ADN. Són els enzims les substàncies orgàniques més importants pels éssers vius? Això és alguna de les preguntes que vaig ficant, que aniré ficant, perquè després al final els podeu contestar o no. És el llevat l'organisme viu més útil de la naturalesa? Bé, fermentació, què és la fermentació? És transformar un substrat orgànic per enzims de llevat, bacteris i fongs, resultant en la producció de diversos compostos biotecnològics, químics, farmacèutics i llances. Aquesta, avui en dia, doncs, s'ha passat a que una cosa més escueta, que és tot procés, sigui o no bioquímicament una fermentació, en què un producte desitjat és obtingut per creixement controlat i activitat d'un microorganisme. Si comparem aquesta definició amb el que és una de les definicions de biotecnologia, jo n'he trobat 25, jo dic, la tecnologia utilitza sistemes biològics organismes per com a matèria prima per desenvolupar o crear sota condicions ambientalment estrictes controlades nous o diferents productes. És a dir, te mires aquesta definició o aquesta i pràcticament el que és una fermentació o el que és la biotecnologia és pràcticament el mateix. Que hi ha sistemes biològics organismes, hi ha condicions ambientals controlades i hi ha crear nous productes. Per tant, la fermentació és un procés de la biotecnologia? Sí. I com que la cervesa és un procés de la fermentació, doncs la cervesa és un producte biotecnològic elaborat per l'home? Sí. Que és el primer o no el primer, ja ho veurem. Ja anirem veient. El que sí que en el moment en què la biotecnologia es fa cervesa, a més de ser una ciència,
és una cosa plaent i, a més, divertida al cap d'una estona. Recordem que aquesta biotecnologia està basada en una ciència multidisciplinària que hi ha a la biologia, com deies al començament, hi ha la química, com deies, hi ha la bioquímica, hi ha la tecnologia, sabem que és l'aplicació de coneixements tècnics a la producció de béns o serveis, segons aquesta pel·lícula, el primer instrument tecnològic que hi va haver en el món va ser aquest os d'aquest mico. Això és el mateix que us estava dient, doncs tota la naturalesa multidisciplinària de la biotecnologia i l'enginyeria biològica, i indudablement, fixeu-vos que l'IQS es va crear com un laboratori químic i com un laboratori biològic a l'Ebre. I quan vàrem passant aquí el químic de Sarrià, vàrem passar com a laboratori químic i com a laboratori biològic. I actualment doncs, no és d'estranyar que una de les eminències que hi ha avui en dia sigui el Toni Planes, que sigui el cap del laboratori de bioquímica, director del departament de bioenginyeria, grup de química de biològica i biotecnologia, no en deixo res més? Hòstia, deus tenir una targeta a l'hòstia de grossa, Jo tenia Josep Torrent, cap d'IMASD, res més. Bé, tipus de fermentació. Hi ha molts tipus de fermentació, segons la naturalesa del microorganisme, el producte resultant, les rutes metabòliques, el procés, els fermentadors, el llevat, els mirarem una mica naturals. És a dir, què vol dir una fermentació natural? Quan les condicions ambientals permeten que la interacció del microorganisme i els substrats orgànics de forma natural. El primer llevat es va originar fa molts milions d'anys. Sabem que fa 7 milions d'anys els simis varen començar a baixar de l'arbre. Per què varen començar a baixar de l'arbre? Els simis estaven aquí menjant fruita, poma, pera, plàtan, verd. Tot de cop se'ls va acabar i varen decidir que a terra hi havia més pomes, plàtanes i peres que ja estaven madures i o fermentades i que a més tenien un ferum. Aquest mico, aquest mono va baixar, va tastar això i indudablement el tast d'això era molt millor de la poma verda que tenia aquí. Una vegada va acabar això, indudablement el mico va haver de caminar per trobar els del costat. I no tan sols de l'arbre del costat, sinó de l'arbust del costat. I no tan sols de l'arbust del costat, sinó del gra d'ordi que havia caigut a terra, es havia mullat i estava germinat i o fermentat. Per tant, una de les teories és que el mico va baixar de terra per menjar productes fermentats. Aquí, per exemple, el Nietzsche va dir quanta cervesa hi ha a la intel·ligència alemana, o en el meu cas jo dic a la intel·ligència humana quant hi ha de fermentació. Pregunta, va ser la mare naturalesa la primera cervesera? Els grans de cereal cauen a terra, es mullen, quan es mullen, després torna a ploure i tornen a mullar-se i fermenten espontàniament per llevats o per bacteris salvatges o per altres fruites que tenen a la seva pell aquests llevats i aquests salvatges. Això s'ha provat experimentalment i funciona. És a dir, amb això es pot fermentar. Fa mil anys, doncs hi ha unes cerveses àcides que es diuen làmbic, per dir alguna cosa, que ho fan d'aquesta manera. Fiquen aquí el most a la intempèrie amb unes basses, un sumimpuls que en diuen, deixen les finestres obertes i els mateixos llevats, bacteris, fongs i el que vulguis que hi ha a l'ambient fermenten això. Aquí podeu veure doncs, les bactèries làctiques, les bactèries acètiques. Allò. Això és una fermentació natural, malgrat que en el terme cervesos en diguem espontània. Artificial seria quan els humans es propicien les condicions i el contacte per la producció, per exemple, de l'àcid acètic.
És a dir, aquí l'humà el que fa, hi fica oxigen, puja la temperatura, hi fica una bactèria i fa aquesta fermentació, que és una fermentació acètica. Segons el tipus de microorganismes, llevats, bacteris, fongs, sabeu que això està una mica mal dit, eh? Però tothom ho diu. Els llevats són fongs. Per tant, està repetint aquí la cosa. De fet, això aniria més bé dir-li floridures, o mos, en castellà, perquè els llevats són fongs. Però s'adona per suposat que els llevats són una classe especial de fongs que ja tenen una categoria diferent. Continuem. Segons la naturalesa de l'organisme, doncs són organismes que es troben a la naturalesa o s'han millorat per biotecnologia tradicional o són microorganismes ja modificats genèticament, biotecnologia moderna. Per exemple, la producció d'antibiòtics es fa amb microorganismes naturals, semisintètics o sintètics. Què més? Segons el producte resultants, no alcohòlics, per exemple, el xucrut, l'ensitjat de farratge, alcohòlics, doncs ja ho sabeu, el vi, la cervesa, la sidra, o productes de peix fermentat, que també són alcohòlics, làctics, ja sabeu pràcticament els làctics, alguna curiositat són aquests embotits curats, per exemple, la cecina, que també és una fermentació de làctica, locals especials, per exemple, el miso, el tofu o el cafè, que per treure aquesta capa de mucílag doncs es fa una fermentació, complements additius alimentaris, vitamines, proteïnes, això és doncs, alguna de les que diguem, no? Des del propiònic que fa el formatge, el làctic que fan els iogurts, l'alcohol que fa la cervesa, el vi, la sidra, l'acetona, els solvents, l'àcid acètic, productes industrials químics, els enzims, els solvents, els biopolímers, biocombustibles, el biodiesel, el bioetanol, el biogàs, estratègics com el glicerol, el bioetanol o les vacunes front a bioarmes, la biotecnologia negra. Glicerol, per exemple, es va posar de moda a la Primera Guerra Mundial perquè amb la glicerol o la glicerina feien els explosius. Compostos farmacèutics i mèdics, antibiòtics, vacunes, hormones, esteroides, per exemple, es coneixen més de 300 fàrmacs esteroïdals que representa la segona categoria dins del mercat farmacèutic després dels antibiòtics que s'utilitzen a la indústria alimentària i altres substàncies d'interès mèdic. Segons la ruta metabòlica, que segueixen la via glicòlica, que no segueixen la via glicòlica, per exemple, la fermentació alcohòlica per bactèries, simiamones, la producció de glicerina, altres rutes, i també recordem l'entèrica, que és la dels rumians, que deixa anar, doncs, indudablement metà, que és el que produeix tot el que diuen dels gasos, l'efecte dels gasos, el nivell de gasos, l'efecte hivernacle. Segons el ràtio volum-valor, doncs els productes que tenen de gran volum i baix valor, com poden ser l'etanol, els solvents i tot això, o de baix volum i alt valor, com poden ser doncs, les proteïnes recombinants. El llevat cerveciae s'utilitza per fer tots aquests productes. Segons el procés, doncs segons el tipus de reactor o fermentador que fa servir, per lot, en estat sòlid o en estat líquid, en semicontinu, que de tant en tant vas alimentant el fermentador, en continu, que de la manera que vas alimentant i a la vegada vas traient, en llevat no immobilitzat o en llevat immobilitzat. No cel·lular. És a dir, aquesta ja és la nova tècnica, és que fins ara fèiem servir cèl·lules de llevat amb cèl·lules de llevat i aquí el que fem servir és el glup, el de dintre,
de la cèl·lula li trebem el que és la capa, el que és el barret de la cèl·lula, el que és la membrana, i tan sols fem servir aquestes cèl·lules sense la membrana per fermentar. És el que se'n diu, doncs, aquest cell-free metabolic engineering. Això és el que ara s'està treballant moltíssim amb això, en tal i la fi de fer, com veieu, això seria el que és la fermentació tradicional, amb la cèl·lula tal qual, s'extracta, se fermenta, i això és, a la cèl·lula se la purifica o se la lissa, i aquesta purificació és el que es fa fermentar, o aquest lissat cru també se fa fermentar, això és aquest de llonses. Això és el que diuen que aquest grup protoplasmàtic, diuen que és el que serà les fermentacions del dia de demà. Encara avui en dia no ho és. Encara, vull dir, d'aquesta manera, que és, per exemple, aquí veieu les cèl·lules, se treu les cèl·lules, aquí queden les enzims i tot les llonces, aquí s'afegeixi, doncs ja s'han fet, en aquests casos, doncs s'han fet, doncs, s'han fabricat anticossos pel càncer, s'han fabricat polímers, s'han fabricat pesticides i s'han fabricat sucres no digeribles. Així i tot, aquí el problema que tenim, com sempre, és que les comunitats, la gent que treballa amb cèl·lules i la gent que treballa sense cèl·lules no es posen massa d'acord, i avui en dia encara sembla que la fermentació en cèl·lules té més avantatges econòmiques que pas la fermentació sense cèl·lules. Fermentadors. El tipus fermentador bioreactor, més o menys la diferència està que mentre el fermentador és per un tipus de fermentació, que és la fermentació anaeròbica i que es fan servir pocs medidors, el fred, el pH, en canvi, en el bioreactor es fan servir tot tipus de bioreaccions i es porten el control del fred, del calor, del pH, de l'agitació, de la recirculació, de les lesions, de les injeccions, de la pressió, de la aireació, és a dir, que és un molt, i de la seva versatilitat. És a dir, és un sistema molt més complex que pas el típic d'un fermentador, que és el que fa servir la indústria cervesera o que és la que fa servir, doncs, la indústria de les enzims o de la fabricació de cèl·lules. Això és un fermentador típic i normal. Això és un reactor. Això són reactors, fabriquen etanol. Això són fermentadors que fabriquen cervesa. Això és un reactor de torre, que en aquest any, l'any 95, era, bueno, dels més grans, ja, perquè tenia 61 metres d'alt. I això és una còpia que també va fer la indústria cervesera d'un fermentador de torre. Això es va ficar, crec que, me'n recordo, me sembla, a Madrid, per allà als anys 60 i pico, 70, que, esclar, aquí, amb una torre, doncs, l'espai que necessitava era molt poc, el llevat quedava molt de temps en suspensió, per tant, la fermentació podia ser molt més ràpida de lo normal. És a dir, tot tenia avantatges, moltes avantatges, en teoria, a la pràctica no va fer funcionar, i aquí algú se'n recordava de la frase del Groucho Marx, que deia, l'operació va ser tot un èxit, però el pacient es va morir. És a dir, el plantejament era molt bo, però la cervesa resultant va ser bastant dolenta. Segons el substrat i les condicions, amb la fermentació anaeròbia tu tens alcohol, amb la fermentació aeròbia tu tens àcid acètic. Segons el tipus de llevat, ja sabeu que el tipus de llevat és un llevat de fa molts i molts anys, el Saccharomyces cerevisiae, que és el que s'ha fet servir durant molt i molt de temps, aquest és té tota aquesta família, i actualment hi ha 8 espècies biològiques d'aquests Saccharomyces, que són aquestes 8, i que la més semblant de les dues, que són l'Ovarum i l'Euvianus, és tan semblant com un mico i un home. I la més diferent
entre aquelles dues, que són les dues primeres, són tan semblants com una gallina i un home. És a dir, una cosa que sembla que en teoria són totes iguales, doncs són tan diferents com entre una gallina i un home. Una cosa minúscula. Aquestes Saccharomyces cerevisiae també ara s'ha hibridat i aquestes hibridacions i aquestes domesticacions ha donat lloc que el Saccharomyces cerevisiae salvatge hagi passat a soques completament diferenciades si fan pa, si fan vi, si fan ales o si fan, en aquest cas, una hibridació amb aquest Leobaianus i se'n dona el i surt el Pasteurianus, que és la cervesa lager, que és el llevat lager, que ara fa servir tot Déu. És a dir, el 90% de la cervesa que hi ha en el món fa servir això i se n'han descuidat d'aquest. Encara que alguns encara el fan servir. Aquests són els diferents híbrids que ha fet el Saccharomyces. El més conegut és aquest, que és aquest. Aquest és la diferència entre el Cerevisiae i el Pasteurianus. Aquest fermenta a temperatura més o menys alta, aquest fermenta més o menys a temperatura baixa, aquest fa bastant d'èsters, aquest fa molt pocs d'èsters, aquest se'n va dalt de tot quan acaba de fermentar i aquest se'n va baix de tot. Aquests són per les cerveses angleses i aquests són per les cerveses lager, les Pilsener, les que tothom coneix. D'on va venir aquest Leobaianus, aquest dels trons? Doncs se l'ha trobat a la Xina. És a dir, va sortir d'aquí, d'Alemanya, de Baviera. És a dir, aquí és allà on se'l va trobar. Però venia de la Xina, venia de Patagònia o venia dels Estats Units. Ningú sap exactament quan va arribar. Un va dir que si el Marco Polo, que si el Columbus, i l'altre que sigui el Magallanes, el que sí que ara actualment se n'han trobat a més llocs, per exemple, com és a Nova Zelanda. Però ningú sap exactament com cony aquest pàjaro doncs va fer cap aquí i es va hibridar amb el llevat cerevisiae que estava aquí. Aquí una mica d'història que farem del llevat. Sabem el Big Bang, sabem la formació del sistema solar. Entre el Big Bang i la formació del sistema solar hi hem gastat dos terços del nostre camí. Aquí, per aquestes èpoques, estem parlant de 4.000 milions d'anys. Hi ha el Las Universal com un ancestor, a partir d'aquí es creu que ja es va començar a diversificar la vida. Aquí ja hi ha els primers bacteris trobats, és a dir, el primer animal o ser viu que s'ha trobat són fòssils de bacteris. Indudablement un factor molt important va ser els cianobacteris quan agafaven el gas carbònic de l'atmosfera i amb la fotosíntesi i feien oxigen i sucre. Aquí ja sembla que hi va haver una mica de... va començar cèl·lules complexes en nucli. Això vol dir que si mirem respecte abans, que era respecte aquí, la naturalesa va tardar uns 2.250 milions d'anys per fer d'una bacteri posar-hi un nucli. Déu-n'hi-do. Aquí fa 1.000 milions d'anys el llevat i l'home tenien un avantpassat comú. Encara ens queda tot dos de gent comú que venen d'aquest avantpassat comú. Fa que el Saccharomyces cerevisiae sigui un dels microorganismes model per poder fer tots els estudis que s'estan fent actualment sobre ell. Els primers fungis, els primers llevats, que en teoria venien de la Xina, se'n van anar diversificant fins pel vi, pel pa, i es van anar hibridant per fer les lacs. Hi va haver en aquesta època els 100 milions una duplicació de Genova que va donar lloc a que molts llevats
es dupliquessin i hi hagués una gran proliferació, amb la qual ara tenim tot aquests diferents tipus de llevat. Aquí va començar a haver-hi l'ordi. Aquí ja comencen, l'arqueologia xinesa diu que ja troba en el delta del riu aquest antropoides borratxos. Aquí ja hi ha fermentacions alcohòliques espontànies, de llonces. Aquí ja apareix l'home humà. Aquí ja apareix l'home sapiens sapiens. I que, indudablement, aquí ja es comença a pensar de que hi ha homes, o homo sapiens, que elaboraven una bassa d'arrels de cereals i fruits silvestres que es mastegava per desencadenar la fermentació alcohòlica, perquè ja sabeu que la xaliva té les alfamilases que transformaven l'almidó en sucre, i això era aquesta barreja espessa, aquest pur espès, una vegada ficat aigua i amb els contaminants ambientals es transformava en cervesa. Passem a aquest, el 5.000 abans de Crist. Aquesta és la dama de la banya que es va trobar a França, en què sembla que aquesta dama, o aquesta deessa, o com li vulguis dir, porta una banya per veure, que era la cornucòpia de l'abundància o del déu Zeus, per veure. Què més? A l'any 9.500 abans de Crist, suposem que la cervesa és el primer producte biotecnològic elaborat per l'home. Tenim constància segura que el 9.500 a Turquia hi havia cervesa. El 7.000 abans de Crist, el Nil Blau, el Sudan, hi havia cervesa. S'han trobat residus. Entre el 7.000 i el 6.600 hi havia a la Xina, també. El 4.400 a Can Sadurní, a Catalunya, això està a Begues, al costat de Castelldefels. Igual a Mèxic o a Genó, a Catalunya. Això és aquesta de Turquia. Això és les troballes que s'han fet de cervesa a Catalunya, tant des dels segles de Can Sadurní, que és el segle 4.000, fins a tots aquests són antics, i aquests són entre el segle VI i el segle I, que hi ha, doncs, bueno, ja ho veieu, tota la costa, des d'Empúries i tot això. Aquests són els que vàrem trobar nosaltres a Genó, i són els que vàrem reproduir una cervesa amb els residus que vàrem trobar aquí. Una cervesa que li vàrem dir el nom de Citos. Josep, perdona, la conferència és molt interessant, sí, però hauries d'acabar en 5 minuts. Ja veig que sempre això segle XII, o sigui que... Val. Bueno, el diluvi hi havia també cervesa, a les piràmides també, com veieu, a cada treballador se li donava 5 litres de cervesa. A Egipte hi havia el jeroglífic de la cervesa, del cerveser, però en canvi no s'ha trobat cap jeroglífic del químic, de biòleg, de bioquímic o de biotecnòleg. És a dir, per exemple, el Toni Planes no existia a Egipte. Vull dir, jo sí. Va, a l'edat mitjana, indudablement, no se sabia el que era el llevat. Se deia que Déu és bo, que ho és un do de Déu, un regal de Déu, el que sigui. El que sí que hi havia la vara. La vara, el bastó dels cervesers, de Déu, de Moisès, de Joan Bautista, del Max, dels druides, dels bisbes, dels herois, dels xamans, del papal i la mangala del doctor Biols. Vull dir que també hi era. Aquests què feien? Aquests, senzillament, agafaven, esfonsaven aquesta vara, aquest bastó, que aquí era com un roscoll, esfonsaven aquest quan la cervesa estava fermentant amb un tant de fermentació, tot el llevat quedava enganxat aquí i això ho guardaven. Quan feien una altra cervesa, arribaven allà, feien un exorcisme, esfonsaven això en el most i quan es remenaven,
i això deixava anar tot el llevat que tenia aquí i allò començava a fermentar. Era per la gràcia de Déu, però era així. En aquesta època sí que hi va haver una cosa important. Aquest era el químic alemà que deia que el procés era un procés químic. I aquest era el microbiòleg francès que deia que era un procés biològic. Recordem que en aquell moment s'estaven fotent d'hòsties els alemans i els contrafrancesos. És a dir, la guerra franco-prussiana, la victòria decisiva prussiana, l'unificació d'Alemanya, la nació d'Alsàcia i la Lorena, la Tercera República, i el Pasteur va rebre l'ordre del emperador francès que havia de fer una cervesa més bona que l'alemana. I ell em va dir la cervesa de la revanx nacional. Aquesta cervesa, com que ell deia que l'aire era el causant de totes les malalties, entre ells la malaltia de la cervesa, la va fer fermentar sense contacte amb aire. Amb la qual cosa, la primera part de la fermentació, que necessita que sigui una fermentació aeròbica per agafar energia, perquè el llevat pugui fermentar a continuació, això no es va fer i, per tant, la cervesa va sortir una cervesa malament i, per comptes de la cervesa de la revanx nacional, doncs em van dir la cervesa de desastre nacional. En definitiva, la cervesa o producte fermentat, beguda biotecnològica més antiga, crec que sí. El sort en tenim dels llevats i de les bactèries perquè estem allà on estem. I perquè és tan important, perquè un terç de la nostra dieta són productes fermentats, un terç del que bevem són begudes alcohòliques, un 75% de les begudes alcohòliques són cervesa, tant en volum com en ingressos, però aquest alcohol comparat amb l'alcohol global és molt poca cosa, és un 17%, perquè la resta són de la indústria solvents, dissolvents o de la indústria del fuel o del petroli. La cervesa, així i tot, és la tercera beguda més que es ven més en el món. I l'altre ja no m'adon temps per res. És a dir, hi ha altres microorganismes que fermenten, que poden fermentar la cervesa, com són aquests, les streptomyces, que produeix la tetraciclina, això s'ha trobat en mòmies núbies, com és el clavicel, que produeix una espècie de LSD, i que és el que, això s'ha trobat aquí al Mas del Castellar, a Pontós, que té aquest de llonces. Això mateix era els antics pics, eren els que la bevien i així anaven de bèsties, igual que els vikings. I un altre que també es fa servir és per fer el que és el sake. I ja està. I ja no m'ho han permès. Ho sento. Abans has ensenyat una diapositiva molt suggerent que crec que és important que... Digues. Ah, l'altre, aquella... entre les coses positives que té el llevat i la cervesa, que n'hi ha moltes, com aquesta, per exemple, ara hi ha un estudi en marxa per el llevat a l'espai profund. Indudablement la síntesi, la biologia sintètica. I una altra de les coses que s'ha sabut des de sempre era que el llevat és molt bo per als cabells, per les ungles i la pell. Això està demostrat, que el bany de Cleopatra no era llet de burra, perquè si no necessitaven 24.000 burres, sinó que era en cervesa i llevat. I això, el Plini el Vell, que va fer la Història Natural, ja ho deia. Quorum omnium spuma cutem feminarum em facia nutrit. Es nota que vaig estudiar llatí, Vull dir, nosaltres vam realitzar un estudi a Sant Miquel, que me'n vaig encarregar indudablement jo,
per la fi de si, si això era veritat. Van agafar a l'atzar tres noies, aquí els veieu, abans aquí durant el bany i aquí els veieu després del bany. Indudablement a mi va tocar les del bany del bany, el jefe a les després del bany. No és políticament massa correcte aquesta diapositiva, però com que som tots una mica agès ja, doncs ja ens va bé, no? Moltes gràcies, Josep. Canvia d'això. Bon dia, després d'aquesta intensa xarra que ens has donat. Jo vull fer continuar, una mica continuar la història, si em trec això. Continuar la història d'aquesta biotecnologia industrial, que el que ha estat explicat en Josep és essencialment basat en el metabolisme natural d'aquests organismes, per tant, és la producció de productes a partir del metabolisme propi d'aquests organismes. Com hem anat evolucionant ara, o com ara, quines són les tendències o el que s'està fent ara en el context ja no només de beguda, sinó de producció de productes de tot tipus, modificant aquests organismes. La biotecnologia, en el sentit molt ampli, té colors. Tots coneixem, parlem de biotecnologia verda, amb les aplicacions agrícoles, biotecnologia vermella, que està experimentant un desenvolupament enorme amb aplicacions mèdiques, biotecnologia blava, i la biotecnologia blanca, que és la que poder avui ens estem més centrant, que seria la d'aplicacions industrials, i jo també em vull centrar en aquest punt. Ampliant el missatge de Josep, entenem per fermentació el procés en què una matèria prima, un sucre, midó, metanol, és utilitzat com a font de carboni pel microorganisme per produir el producte que ens interessa. Per tant, aquest producte, en el fons, és un metabòlit natural de l'organisme que el produeix. Això seria com arrenca tot el món de les fermentacions, però ara podem anar més amunt, si entenem que l'objectiu de la biotecnologia és l'ús d'organismes vius o els seus components biològics per produir productes, béns i serveis, en el sentit més ampli. Per tant, cada vegada volem fer, utilitzant aquestes eines biotecnològiques, produir productes que no necessàriament són metabòlics naturals, que siguin transformar un producte químic en un altre, produir plàstics, produir nous antibiòtics, és a dir, estructures que no són naturals. Per tant, aquí haurem de començar a redissenyar el propi metabolisme perquè siguin capaces de fer aquest procés. El primer pas seria el que se'n diu la precursor fermentation, fermentació de precursors, on, diguem-ne, el producte metabòlic que volem no està lligat a la font de carboni que utilitza l'organisme, sinó que nosaltres estem fent créixer un microorganisme i afegim el precursor que volem que sigui transformat en producte. El següent pas seria les biotransformacions, en què utilitzem ja no l'organisme mentre està creixent, sinó bé com a resting cells, és a dir, ja hem generat la biomassa, l'hem filtrat, l'hem liofilitzat, l'hem secat, i l'utilitzem com a catalitzador per produir una transformació de substàncies a productes. O bé ja anem directament als enzims responsables d'aquestes transformacions. I l'últim nivell seria la catàlisi enzimàtica, és quan ja treballem amb l'enzim aïllat, i estem fent, sigui més o menys purificat, per realitzar la biotransformació corresponent. Per tant, jo aniria a centrar en aquesta part que va més endavant del que seria el metabolisme natural, que hem utilitzat històricament d'una manera molt eficient, però que ara volem ampliar per produir nous tipus de productes. Bé, com tot procés, l'objectiu és desenvolupar un procés, passar d'uns reactants a uns productes. Per tant, aquí ja no necessàriament és la pròpia font de carboni amb què creixia el microorganisme que es transforma en el producte, sinó que és un precursor. Serà una molècula orgànica que volem transformar en un principi actiu farmacèutic, que volem fer a partir d'un monòmer, voldrem fer uns bioplàstics, uns polímers, que voldrem fer uns materials, uns polisacàrids artificials modificats, el que sigui. Tot procés, ja sigui químic o biològic, estarem sempre seguint una mica aquesta idea. La primera, per aquest procés, haurem d'escollir quin és el nostre biocatalitzador, ja estem parlant de biotecnologia, i aquí ve la primera diferència, i és on voldré centrar, portar la discussió. Busquem, anem a treballar amb enzims o components cel·lulars aïllats,
on hem a utilitzar la cèl·lula sencera. I això porta les dues grans visions de tecnologia. El que en diríem la biocatàlisi, que utilitzarà enzims o extractes cel·lulars, o cèl·lules, ja en resting cells, ja no creixen, per realitzar la bioconversió. I això té també la gràcia, on estem avui en dia, és les cascades multienzimàtiques, de fer rutes complexes de síntesis, empalmant l'acció enzimàtica, que gràcies a la seva especificitat, la gràcia és que ho pots fer tot de cop en one pot. L'altre enfoc seria, no, anem a la, que seria l'heredat de les fermentacions naturals, és a dir, no, és l'organisme, és la factoria cel·lular. Però en aquest cas, clar, volem fer productes que ja no són els metabòlics propis, i això ens requerirà redissenyar el seu metabolisme perquè siguin capaços de generar aquests productes, ja diguem-ne, no necessàriament metabòlics naturals. I aquí entraria l'enginyeria metabòlica i el que estem anant, que ja seria el camp més muntatge, més com computacional o de robòtica, acabaríem amb això, que és la biologia sintètica. Deixeu-me, ho vull enfocar per parlar quatre coses de biocatàlisi, quatre coses de cell factories i posar uns pocs exemples de casos concrets per il·lustrar de què va això. Bé, explorant el poder dels enzims. Els enzims naturals, tots sabem, tenen la seva alta especificitat, eficiència catalítica, treballar en condicions molt suaus, etc. Però això no és suficient si el que volem és fer transformacions que no necessàriament són processos de molècula metabòlic natural a metabòlic natural. I això el que ha portat és molt actiu descobrir nous enzims. Tinguem en compte que aproximadament només sabem, només s'han descobert o són cultivables un 5% dels microorganismes que hi ha a la Terra, s'estima. No? Per tant, tenim un fotiment de coses per descobrir i d'accions, de metabolismes nous per descobrir. Per tant, el camp de novel enzymes és un camp molt actiu que permet això, fer reaccions en cascada, cada vegada més complexes. L'altra visió, que parlaré una miqueta, és el redisseny enzimàtic, és a dir, com modifiquem un enzim perquè ara faci una feina diferent a la que fa naturalment, per tant, per poder transformar una nova molècula, que és un intermedi químic, per fer un fàrmac, per tant, haurem d'adaptar per aprofitar els avantatges dels enzims, però ara sobre substrats, diguem-ne, no naturals. O la capacitat de síntesi enzimàtica de novo, no? De fer rutes metabòliques in vitro per fer reaccions en cascada. Per tant, la biocatàlisi és ja la combinació de microbiologia, biologia molecular, enzimologia, amb totes les altres disciplines, és a dir, entra molt ja la química orgànica, de vegades la visió d'un químic orgànic que vol fer transformacions on incorpora les eines biològiques. Deixem-me posar tres exemples sobre què seria un procés biocatalític. I aquí m'agrada un dels primers que va desenvolupar Pfizer, a l'entrada, ara Pfizer, en volum, més del 50% de productes farmacèutics es fan per biotecnologia, ja no per síntesi química. Aquí és el cas de la lírica, que és aquesta molècula, la pregabalina, que s'utilitza àmpliament, es factura moltíssim amb aquest fàrmac, pel dolor neuropàtic, no? Els dolors aquests intensos d'ossos i els tractaments a llarg termini. Clar, la síntesi química original és una síntesi relativament complexa, però sobretot el seu problema és de 10 etapes, 33% de rendiment, i la síntesi química, el cost, està 6 vegades del target de mercat. Per tant, era inviable fer-ho així. I, resumint molt, el problema principal és el tema d'estereoisòmers, com passa en molts d'aquests tipus de productes, en què a l'etapa final s'ha de fer una resolució de l'enantiòmer d'interès a través de fer un diestereoisòmer, i això baixa molt els rendiments i això és molt costós. Aquí la gràcia va ser incorporar en l'etapa final de la síntesi un enzim, una lipasa, que permet fer aquesta diferenciació estereoselectiva per arribar al producte i, a més, l'isòmer que no interessava és reciclable i el procés, clar, ara realitzat en aigua, sense necessitat de temperatures, etc. I això és la manera que es produeix perquè la quantitat d'enzim que necessites és baixíssim, és molt eficient i això s'està produint de l'ordre de lots de 10 tonelades pel procés enzimàtic. Seria un cas d'una biocatàlisi. Un altre exemple, aquí d'un treball nostre, en el camp de polisacàrids. Polisacàrids, i aquí poso l'exemple, la cel·lulosa. La cel·lulosa és un material que molts derivats de cel·lulosa tenen moltíssimes aplicacions.
I la modificació química de polisacàrids en general es basa doncs, en reaccions, però el problema que sempre tens és que el que modifiques és aleatori. La posició que modifiques a la cadena del polímer faràs més o menys grau de modificació, però és aleatòriament distribuït. Per aplicacions ja més fines, sobretot en tema més biomèdic, et pot interessar modificar posicions concretes per enganxar el que se'n diu grafting de biomolècules, de pèptids, de factors de creixement, etc. I nosaltres que estàvem treballant amb aquesta tecnologia enzimàtica, ens va ocórrer de la idea d'anar al revés, és a dir, resintetitzem, fem una ruta per sintetitzar el polisacàrid amb algun tipus d'enzim que ens permeti, a partir d'un precursor que modifiquem on volem i que en aquesta polimerització ens permeti tindre polisacàrids regularment modificats a les posicions que volem. No? Això, per exemple, és el cas de cel·lulosa, a partir de, del disacàrid, senzillet, que es modifica químicament a la posició que vols. Doncs aquí la gràcia està en redissenyar un enzim, una cel·lulasa en aquest cas, amb una tecnologia que nosaltres vam desenvolupar, que és convertir una nidolasa en una sintasa, que faci la feina contrària. I això et permet ara doncs, generar el polímer, en què estarà decorat amb aquest grup funcional, que ara el pots funcionalitzar, ja es formen les nanopartícules espontàniament, i el pots derivatitzar en superfície, però en posicions controlades. No? Aquí seria una mica l'esquema químic, un exemple, fent aquesta funcionalització, el que fèiem doncs, és cel·lulases fluorescents amb uns cromòfors determinats que els pots tenir a diferents llocs i pots tenir diferents colors. Bé, aquí ha estat introduint que moltes vegades per fer un procés més o menys complex necessites modificar l'enzim natural. L'enzim natural és bo amb els seus metabòlits naturals. Per reduir un carbonil a alcohol, si el carbonil és un piruvat, es redueix a lactat, posem la lactat deshidrogenasa. Però ara si vull una acetona, un alfa-cetoàcid, de cadena molt més complexa, però és un intermedi d'una síntesi d'un fàrmac, la lactat deshidrogenasa no el reconeix. Però voldríem aprofitar la potència de la lactat deshidrogenasa, que és molt eficient, és estereoselectiu i dona només un isòmer. Per tant, aquí el que apareix és l'enginyeria de proteïnes, és a dir, com modifiquem un enzim per adaptar-lo a la nova reacció que jo vull fer. Això no ha anat, té moltes etapes, però ara el que s'està vivint, és el Premi Nobel de fa dos anys, del 2018, amb la Frances Arnold, que és l'evolució dirigida d'enzims. On la idea és, com no ens és suficient com per saber com redissenyar un enzim a voluntat, canviar aquest aminoàcid aquell, en alguns casos sí, però no tenim el suficient coneixement per fer això, la idea és copiar l'evolució natural. Com han evolucionat les coses a la natura? Pues el concepte d'evolució natural és que es produeixen canvis a l'atzar, i se selecciona el que funciona. Pues això com ho portem al tub d'assaig? No? I la idea és el que se'n diu les tècniques d'evolució dirigida, el que jo partiré és del gen que codifica per aquell enzim. Generaré, per tècniques diverses de biologia molecular, aleatorització, canvis a la seqüència del gen, i generaré llibreries que poden ser enormes, de mils de milions de gens mutats. Que no sé quin és el bo, però ara l'he d'escollir. Això el posaré en un sistema d'expressió, el posaré dins d'una bactèria o d'un llevat per fer-lo créixer, llavors vindran totes les etapes d'escreening, seleccionar el que funciona. I aquí és on ve la dificultat, perquè no estem parlant de 10 variants, sinó d'un milió de variants. Per tant, això és el que ha donat lloc a totes les tècniques de high throughput screening, de tècniques de cribatge d'alta capacitat, on introduïm moltes eines robòtiques per tenir alta capacitat d'anàlisi. Clar, el que estem pretenent és que si un enzim natural té una funció natural, per la nova funció que volem fer, no la té, en té molt poc, però haurem d'anar generant generacions d'aquestes mutagènesi, diguem-ne aleatòria o més o menys aleatòria, perquè les podem focalitzar en zones o no, per anar reproduint el mecanisme d'evolució natural, d'anar seleccionant i anar pujant per adquirir un enzim, una nova funció en aquell enzim. Deixeu-me posar un exemple per il·lustrar un exemple molt recent per veure el potencial de l'evolució dirigida per dissenyar un enzim totalment diferent i nou. Que és en el problema de la sang universal. Aquesta és una cosa que s'està buscant des de fa molt de temps, no? Per solventar els problemes de transfusió. La sang, aquí serien els glòbuls vermells, els red blood cells, doncs està caracteritzada per tenir els antígens de superfície que defineixen el grup A, el grup B i el grup 0. La diferència d'aquests antígens de superfície és senzillament, aquí tenim l'estructura química, en el grup A, l'antigen A, és una N-acetilgalactosamina, mentre el grup B és una galactosa, és una diferència mínima, però amb unes conseqüències enormes. I el grup 0
és l'antigen A, que és el que li falta a l'últim sucre. Seria només aquest tros. Fixeu-vos, podem aquesta representació. Clar, la idea de fer una sang universal, la idea és com puc transformar. La idea seria, puc transformar el grup A i grup B per un tractament enzimàtic, el faria tan simple com tindre la bossa de transfusió de sang, quan fas i tindre-la allà, que em tallés la diferència i em generés el grup H. I, per tant, ja tindria el donador universal. Clar, per fer això, hem de buscar si hi ha un enzim que ho fa, però ho ha de fer d'una forma molt eficient, perquè no em pot quedar un 0% de producte no reaccionat, però ja tindria el problema després d'immunocompatibilitat a la transfusió. Bé, es va començar per aquí buscant enzims que ho poguessin fer. Pel cas del grup B, passar al 0 sí que funciona força bé, pel grup A no, és poc eficient. No estava funcionant això, però s'està uns anys buscant nous enzims i tal. Fins que fa poquet es va descobrir un nou enzim natural que no talla el sucre per la punta, sinó talla tot el trisacàrid. Per tant, deixaria el precursor del grup 0, que s'ha demostrat, fent-ho artificialment, que es comporta com a donador universal. Per tant, aquest enzim és bo per fer això, però quan es mira més fi, els antígens dels grups AB0, a part d'aquest trisacàrid terminal, que és el que defineix el grup sanguini, la manera que aquest sucre està enganxat a la resta que està anclat a la membrana, hi ha dos tipus d'enllaços. Per tant, pot ser un grup A del tipus que se'n diu 2 o del tipus 1. Hi ha una subclassificació de la manera que està anclat l'antigen de superfície al resta de la molècula. I aquest enzim que es va descobrir és molt eficient per tallar beta-1-4, és aquest tipus, però no l'altre, que malgrat ser una mica més minoritari, estem al mateix, ha de ser 100%, perquè si no seria utilitzable. Clar, llavors aquí ve, doncs, podem millorar aquest enzim perquè ara em reconeixi això que no ho reconeix naturalment, i aquí el que s'ha fet és, aquí tenia l'estructura, tens molta informació, però no tens suficient coneixement per... Ara vols un enzim que ho talli els dos amb eficiència del 100%. I aquí el que s'ha fet és l'evolució dirigida, anant fent rondes de mutagènesi aleatòria, focalitzades, canviant residus, un procés llarg, fent screening, anant avaluant, i fixeu-vos que partint de l'enzim salvatge, l'original, amb diverses rondes de generacions d'evolució, s'ha arribat a un producte que està, aquí això és una escala logarítmica, està unes 200 vegades més eficient, i està ja en proves clíniques. Això ja, l'any passat va començar proves clíniques per veure si és eficient, amb el qual representarà un avenç notable i important. Volia posar com a exemple que partint d'un enzim que no fa la feina que vols, ara ja hi ha eines per redissenyar-li la seva activitat per fer, en principi, el que vols, sempre i quan tinguis bones eines de screening. Tot això seria biocatàlisi. Hem estat treballant amb l'enzim, és el catalitzador, és la visió més com d'un químic que posa els polvets màgics per fer la transformació, i aquí la gràcia és com aquests polvets màgics els ha pogut dissenyar adequadament. Però l'altre, que seria el més proper a la fermentació, no és utilitzar les factories cel·lulars. L'organisme sencer és el que em faci la transformació, que li dono alguna cosa i em treu alguna cosa. Fins ara li donava sucre i em treia cervesa, però pot treure moltes més coses. Anant al que ja no sigui natural, és a dir, si obtenim metabòlits naturals, doncs tota la tecnologia de fermentació que hi ha, de producció d'antibiòtics, però són productes naturals aquests, ja forma part del metabolisme natural. Anem un pas més enllà, per coses no naturals. I aquí entrarien els dos conceptes que vull mencionar breument, l'enginyeria metabòlica, que consistirà en redissenyar, el rewire, els camins, les rutes metabòliques, afegir noves rutes metabòliques que venen d'altres organismes per muntar un nou metabolisme que el redirigeixi per transformar el producte d'avui, per generar el producte d'avui. I més enllà, que això està naixent ara, en parlaré després, ja és una visió de construcció modular, més de com un robot. Ho comentaré més enrere, que és l'enginyeria metabòlica, que jo estic modificant una cèl·lula existent i li vaig posar una ruta d'un altre organisme i vaig fent que això sigui més eficient, que es dirigeixi el metabolisme cap a on vull. I aquí ja seria la construcció, com qui diu, d'un mecano, de peces, de fer una cèl·lula sintètica. Dos exemples per il·lustrar-ho. Crec que és
Un, que a mi m'agrada molt, per il·lustrar el que és el problema sobre la malària. La malària ha estat una de les dianes farmacològiques importants i des de fa ja uns quants anys, al principi dels 2000, es va descobrir aquesta molècula, que és el tractament més eficient actual de la malària, l'artemisina, que s'extreu d'una planta. I el problema que té, clar, l'extracció de la planta, tant per quantitat com per preu, és inviable per abastir la densitat que hi hauria, especialment perquè la incidència forta de la malària doncs, és a la zona subsahariana. No? Per tant, no és viable ni econòmicament ni per la quantitat que es necessita produir l'artemisina per extracció de la font natural. No? Per tant, això ha portat a programes d'enginyeria metabòlica, generar un nou organisme que produeixi aquest producte, que és un producte d'una planta, per portar-lo a producció a nivell de fermentadors. I aquí la idea és agafar el nostre protagonista, el Saccharomyces cerevisiae, que ja té com a natural una ruta de producció d'isoprenoids, els seus isoprenoids que té naturals. Clar, l'artemisina, vista per les rutes metabòliques, aquesta seria la ruta a la planta, deriva d'un isoprenoid. Per tant, el que consisteix en l'enginyeria metabòlica és que la ruta metabòlica, tots els gens que codifiquen per això, modificar-los, perquè sigui molt més eficient, que acumuli intermedis, i aquí li posem els gens que provenen de la planta per empalmar-los amb els seus intermedis que em produeix el llevat, perquè m'acabi produint, en aquest cas, el precursor final, que s'ha de fer una oxidació que es fa per a una etapa química. Per tant, què hem fet? És un redisseny del metabolisme introduint coses que no són pròpies del metabolisme, que són d'un altre lloc. I és més, aquests enzims que podem entre els gens que codifiquen per aquests enzims poden ser fruit d'evolució dirigida, de dir, enzims artificials, que em facin ara una reacció nova. Però el que estem fent és que ara transformem la cèl·lula en com una factoria, és la fàbrica. Un altre exemple, i per l'últim que us poso, del nostre treball aquest. La producció de glicolípids. Glicolípids són un tipus de surfactants molt de moda per la seva caràcter de biocompatibilitat, de biodegradabilitat, etc. I especialment en aplicacions mèdiques, no? Per vehicles, per drug delivery, capacitats de formar liposomes, de diferents tipus de partícules. Clar, això per síntesi química estem de nou, és costós, sobretot perquè aquí hi ha cadenes d'àcids grassos, l'objectiu és una producció biotecnològica el màxim possible. Aquí fa uns anys, el 2011, treballant en un tema d'infeccions de micoplasmes, vam descobrir una glicolípid sintasa, que precisament el que fa és afegir glucoses sobre una estructura d'un diacilgliserol, un precursor de la síntesi dels greixos, dels triacilgliserols. Aquest enzim precisament fa aquest tipus d'estructures, tant amb un sucre o dos, que es pot modular en diferents cadenes d'àcids grassos i que tenen molt bones propietats. Per tant, hem descobert un gen que produeix un enzim que ens interessa. I ara la pregunta era, podem fer servir això per generar una nova cèl·lula que in vivo ja faci el glicolípid, és a dir, fer la factoria cel·lular, donem glucosa i que en surti el glicolípid. I la idea, per tant, és això, no? Podem modificar, en aquest cas, una bactèria, una E. coli, de forma que només alimentant-la de font de carboni ja em tregui el producte fet. E. coli té el metabolisme natural per produir els precursors, el diacilglicerol és el precursor dels triacilglicèrids, i també produeix la UDP glucosa, la forma de la glucosa activada, que entra en el metabolisme per glicosidar coses, etc. Primer el que estem fent és afegim, l'introduïm a dins d'E. coli, aquest gen de micoplasma que, si troba els precursors, en sintetitza el producte, i això funciona. Però molt poquet, per què? Perquè els precursors n'hi ha molt pocs, perquè la funció d'aquests precursors és el metabolisme propi de la cèl·lula. Llavors aquí comença un programa d'enginyeria metabòlica, és a dir, com modifico el metabolisme, hem d'analitzar el metabolisme central, fixeu-vos, aquí tindríem el diacilglicerol, precursor dels triglicèrids, la UDP glucosa, hem introduït aquest enzim, la glicosiltransferasa que ens genera els glicolípids, i ara mirem d'on venen els precursors metabòlicament, que aquí tenim la ruta de biosíntesi d'àcids grassos a partir de l'acetilcoenzimà, que en general els àcids grassos, aquí tenim la beta-oxidació, com es degraden els àcids grassos, llavors el que es toca és de començar a toquetejar el metabolisme, pues, sobreexpressar, fer més còpies d'aquest gen, fer no causa, és a dir, inactivar els gens que consumeixen l'àcid grassos, anar fent diverses opcions, tocant la biosíntesi dels precursors. L'objectiu és augmentar el pool, la quantitat d'aquests precursors, perquè això es produeix en gran quantitat.
I això es comença a fer moltes coses. I fixeu-vos, si partim d'una soca que només posant la glicosil transferasa em genera una miqueta de glicolípids, anem fent diverses construccions i arribem aquí a una soca, que seria aquesta, que directament ha augmentat notablement i aquesta ja la portem a un bioreactor, amb el qual, senzillament, alimentar la cèl·lula, farem una extracció i traiem glicolípids. I per acabar, cap on està anant tot això? Ja tenim la capacitat aquesta d'anar canviant gens, afegir-los, fer més còpies, modificar-los, etc. Però encara és, diguem-ne, molt artesanal de prova i ajust, perquè quan poses un gen nou, clar, aquell interacciona amb tot l'altre i això no ho controles massa bé. On va la biologia sintètica? És la visió més de robot, o la visió de l'electrònica, de peces, modulars, intercanviables, estandarditzar per parts. Per tant, el que està present és aplicar l'enginyeria i la manera de pensar d'un informàtic, de manera computacional, és a dir, tinc un mòdul que em fa això, ara l'afegeixo i puc fer la combinació que vulgui, perquè estan adaptats a poder ser intercanviats, doncs mirem-nos el metabolisme d'aquesta manera, amb la qual generem bateries de gens, col·leccions de gens, que tu aniràs a la caixeta i ara empalmo aquest amb aquest, perquè tots són empalmables. Hi ha una visió de dalt a baix, però l'interessant és de baix a dalt. Seria crear noves entitats biològiques perquè jo vaig empalmant les peces que m'interessen per fer el metabolisme que m'interessa. D'alguna manera això es basa, això està naixent, no? Però es va aprenent molt sota la idea de que jo dissenyo un circuit, el construeixo, el provo i aprenc, i vaig fent. És el vídeo, això, el Design, Build, Test, Learn Cycle, de què s'està treballant en biologia sintètica, aprofitant totes les tecnologies que han anat apareixent. És molt d'això. Però per acabar, és la idea que si amb electrònica nosaltres tenim uns components, transistors, diodes, d'això, supernormalitzats, aquest de tal resistència, i podem comentar, fer les portes lògiques, ara poso aquí un transistor per aquí i tal, faig una porta, un or, on, el que sigui, i després això ho monto molt amb la placa, aquí muntaré el robot que utilitzarà aquella placa, és tot modular e intercanviable, doncs és veure un organisme viu de la mateixa manera. Tindríem unes parts, sabem que són els genis i les proteïnes, però els dissenyem d'una forma modular perquè puguem anar muntant. Ara munto una nova ruta metabòlica, empalmant aquest que ve d'aquí, però ja està tot ben acoplat per arribar a fer teixits, cultius, etc. Amb la qual la capacitat de redissenyar o de generar cèl·lules noves que facin la transformació que m'interessa. Aquest és l'objectiu. Quins conceptes i trets, per acabar? Per fer una transformació de reactants a productes, en el sentit més ampli, la biotecnologia que ens aporta? D'escollir quin és el catalitzador per fer-ho. Bé pot ser l'aproximació de biocatàlisi, que és amb l'enzim, o bateries d'enzims, o la visió de tota la cèl·lula. Amb enzims tenim molta potència, perquè som molt eficients, podem utilitzar sistemes molt enzimàtics i tenim totes les eines d'evolució dirigida per modificar-los a voluntat. Això requerirà, a nivell pràctic, seran els bioreactors enzimàtics, més semblants a un reactor químic, al final, a la manera d'operar. En quant a cell factories, el que estem és reconstruint un organisme que faci aquesta feina. Metabolic Engineering Synthetic Biology, que ho acabarem fent, tecnologia de fermentació o bioprocés, més en el sentit, però, clar, parlant sempre d'organismes modificats genèticament. Tot això, òbviament, ja no és natural en el sentit que hem tocat el seu genoma. I, per acabar, us dono aquí a la nostra pàgina web, si voleu, ampliacions de les coses que estem fent al voltant d'aquests temes. I moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies als dos conferenciants per les interessants presentacions d'avui, que estic segur que ens ha suscitat moltes preguntes, no perquè no s'hagin explicat, sinó perquè ens ha despertat moltes curiositats. A fi efecte de que puguem encabir el màxim número de preguntes, us agrairé que siguin les preguntes curtes i les respostes vostres també si poden ser les més curtes possibles. Endavant. No és possible, no? Jo en tinc una. Pensant en la sostenibilitat, una de les preguntes que es fan és la ramaderia provoca gasos hivernacles, etc. I llavors es parla de fer proteïna via fermentació. Com està això?
Sí? Està avançant. Hi ha moltes empreses, especialment al centre d'Europa, treballant amb això. És a dir, a on es va és substituir la carn per cultius de carn, o sigui que no necessitis l'animal. Això s'està avançant força en... jo conec un projecte en concret, que és per fer el foie, els patés. No? Per al paté podries per les cèl·lules més fàcils de cultivar. Llavors el que estàs fent, el que tu pretens és com modifiques tota la complexitat dels factors de creixement d'una cèl·lula mare que es diferencia a la cèl·lula hepàtica, en aquest cas, per allò poder-ho fer amb un bioreactor, un fermentador. O sigui, ja ho estan fent, un bioreactor de, no sé, 1.000 litres, on tu poses les cèl·lules precursores, cèl·lules mare, i les vols créixer a medi líquid. Després ho prensaràs i reconstitueixes el teixit. O sigui, la idea, el que es vol anar, hi ha molta pressió i molts diners a Europa, a nivell de recerca, de moment, és a minimitzar la ramaderia convencional, per lo que tu has dit. I el que s'està buscant és maneres de proteir, no només proteïna càrnica, perquè això seria hidrolitzar, sinó els teixits càrnics per bioprocés. És a dir, que la indústria de Pinso podem dir que es morirà en camp. Es reconvertirà. Sí, perquè la indústria de Pinso es reconvertirà a la indústria de medis de cultiu per fer aquests cultius. Per exemple, m'ho acabo d'inventar, sí, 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 sí. Una pregunta més. Jo, si cas, per en Josep, doncs una pregunta. Si hi ha diferents processos per l'obtenció de la cervesa, depenent de la cultura, si l'asiàtica, l'occidental... Com? Perdó? Si hi ha diferents processos, sí, per l'obtenció de la cervesa, depenent de la cultura asiàtica, occidental, africana, i no refereixo a les matèries primeres de primera, de partida, la malta, l'arròs i tot això, sinó si el procés és algo diferent d'un lloc a l'altre. Essencialment és el mateix, el que passa que depèn de les condicions que tens i de la matèria prima que tens. És a dir, clar, no és el mateix fer cervesa de sorgo que fer cervesa d'ordi, i perquè els enzims que tenen cada un d'ells és diferent, amb la qual cosa per fer malta d'un i de l'altre has de fer un procés diferent, completament diferent. I per treure el líquid, el most d'aquestes dues matèries primes, també. Són processos, poden ser processos diferents. Vull dir, és una mica com, per així dir-ho, per fer el sake. El sake és una cervesa. El sake és una cervesa. I cervesa és tota fermentació alcohòlica d'un cereal. Això és el sake, que és l'arròs. Què passa? Que aquí, per comptes de fer servir llevat, fa servir un fong, l'aspergillus oryzae. Però... Quina és la gran diferència de la cervesa bàvara que tots hem begut amb la producció espanyola? Manera de produir? No, la cervesa bàvara, bueno, la que s'entén actual, la cervesa bàvara amb l'espanyola, totes són cerveses lager, totes són cerveses Pilsen o Pilsener. Vull dir, pràcticament te diria que... sí que hi va haver l'època en què la cervesa alemanya havia de seguir en teoria la llei del 1516, en què no podies ficar res més que cereal, en aquest cas era ordi, llevat, i ordi, llúpol i aigua, no deien llevat perquè no el coneixien en aquell moment, i en aquí es podia fer servir diferents adjunts, tipus doncs, arròs, o tipus blat de moro, o tipus el que sigui. Però en principi no són massa diferents les cerveses de Baviera o de Bavària amb les cerveses actuals espanyoles. Millor dit, amb la cervesa lager és pràcticament la mateixa cervesa a tot el món. Potser refereix a la de blat. A la de blat? Sí, sí, bueno, la de blat, però ja saps, Lluís, que en teoria no entrava dintre de la llei. El Lluís ho sabrà més bé perquè va estudiar a Berlín, per tant, ho dit a tu, vols alemans si tens més amistat. La pregunta se referia perquè està acostumat a veure sempre de tèrmola aquesta... Jo estic acostumat a treballar amb els alemanys durant 40 anys. O sigui
Sí, si se refereix a les cerveses, a les vells, a les cerveses de blat, és una cosa diferent. Eh? Després sí, són cerveses més àcides, són cerveses tèrboles, són cerveses més refrescants, però aquestes són les cerveses de blat, que normalment hi ha cerveses lager que també porten blat, eh? Però en porten quantitats petites. Digues. Toni, una pregunta. En totes aquestes modificacions que esteu fent, si esteu generant quimiós, quin és el perill que això no s'ho descontroli i això vagi per una via no esperada i creem un nou Covid, que com és teoria aquesta? Quins perills hi pot haver amb això? Els mateixos que heu hagut fins ara. Aviam, estàs modificant, o sigui, jo no sóc alarmista en aquest sentit, no? Perquè el que estàs fent no és permanentment extrapolable al medi ambient. Tots aquests organismes que estàs fent productius creixen en unes condicions molt concretes, perquè estàs ja fent servir soques que precisament estàs buscant això que tenen. O sigui, quan vas a l'industrial, al laboratori fem resistències d'antibiòtics per poder seleccionar, no ho fas, ho fas amb exotrofia, no? Que necessiti un component per poder créixer, amb allò que tu selecciones i evites contaminacions, etc. No? Per tant, tots aquests organismes ja d'entrada, tu tens unes condicions definides, molt teves, de l'on-off. Però bueno, la pregunta aquesta sobre els GMOs que sempre tenim, per mi l'única resposta és l'experiència. Com totes les coses que ha fet la humanitat, anem provant, anem fent-ho amb la idea, quan entres en el terreny desconegut, el principal criteri ha de ser la contenció per anar adquirint coneixement. Clar, tot això, quan parlem de productes farmacèutics, que el producte és un producte amb fama, ningú et qüestiona res d'això. Es qüestiona quan és ús alimentari, en la nostra societat. Aquí està el gran problema, per això, quan el món alimentari, quan tu dius GMO, automàticament li poses allà una creu que allò és dolent. Per Europa, definició... Europa, però és millor el resta del món, però no sé si en Europa. Sí. I però, el món de la cervesa ens hem trobat amb això. Sí, sí. Quan hi havia el problema de la gent que feia servir blat de moro, un dels grans problemes era que la por que el blat de moro era GMO. Aquí a Espanya, per sort, no era massa, o n'hi havia, però després els francesos van utilitzar el blat de moro francès, com que era GMO, pues, el blat de moro francès era molt bo, Això, tot aquest món, que tecnològicament s'està desenvolupant moltíssim, els seus targets no és l'alimentació. Exacte, que té a dir com l'alimentació... El que passa que sí que ho està fent als Estats Units, i molt fortament, no pararem el tren de nou. Jo crec que a la societat europea, no sé quan tardarem, però és que no hi haurà més remei, serà inviable. És que la soja, és que no hi ha ningú ja que pugui certificar soja no transgènica? És que la soja ja s'ha perdut la batalla. Si em permets, en el món alimentari, possiblement arribarà un moment que aquest concepte de o quin horror canviarà. I ara hi ha una moda, i millor que us dient parlarem d'això, d'això, el que comentaves, de dominar la carn i començar a fer productes, i ara et procedeix amb una sèrie d'empreses que la matèria prima és la soja. I tots aquests tan bios, ecològics i prou, i tan verds, van i compren aquests productes. O sigui que, també amb una falta de coneixement al·lucinant, que no ens enganyem, si canviem la carn per la soja, el primer que ens faltarà serà aigua, o sigui que... Però serà en el tema de l'aigua. Tu agafa i digues ara que a Barcelona, a les Xetes, està sortint l'aigua que ve de la depuradora del Prat. Digue-ho. I tots sabem que és més bona i més pura que la que ve de Llobregat. Però digues que està feta de la depuradora del Prat. A veure quanta gent t'ho acceptarà. Això són modes, La moda aquesta fa anys que ve. I no, però aquí es modificarà, i arribarà el moment. Si no hi ha menjar, menjarem merda. Com bé deia l'Antoni, és una cosa europea, però està al món. I quan se n'adonguin que és igual, perquè la nostra capacitat digestiva és al·lucinat, la més bona de tots els animals, i que digerim igual un blat
transgènic que un altre que no, el disminuï molt. Està comprovat, doncs arribarà el moment. Però també torno a insistir, o sigui, tots aquells que diuen oi, horror, després van i compren el producte, l'hamburguesa vegetal elaborada amb soja congelada. Imagina't si això és ecològic, però està ple, eh? Sí, clar. És un tema educacional. Sí, però per exemple la indústria cervesera, les grans indústries tots tenen llevats modificats genèticament. En teoria no en fa servir ningú. No, no, perquè no és... En teoria, eh? Perquè no és obligatori etiquetar. Però vull dir que... I, no sé... La cervesa és obligatori etiquetar-ho. El llevat modificat genèticament? Sí. Sí, sí. En servir un altre organisme... No, no és obligatori etiquetar. Tot el que és, tot el que no està, és un precursor, no és obligatori etiquetar. No és obligatori sé, la matèria prima. Però jo te diria que no hi ha cap indústria cervesera que ho fa servir, te diria. Malgrat que en el seu banc de llevats els atenen tots. La perquè... Bud Basser americana tampoc. Que? La Bud Basser americana. Te diria que no. De llevats genètics, però... No. Bueno, ja saps que te'n recordes que Heineken en tenia un per fer cervesa sense alcohol, és a dir, un llevat modificat que feia tot el procés de fer cervesa menys alcohol. I això el tenia fa temps. Que el fa servir o no? Crec que no. Crec que no. Però esclar, és que amb el llevat modificat genèticament pots fer les cerveses que vulguis. Però les que vulguis, una cervesa que tingui més èsters, una cervesa que tingui més àcids orgànics, una cervesa que tingui el que vulguis, i fàcil. Ara hi ha, el que ha dit el Toni, ara hi ha llevats, està l'últim crit és llevat personalitzat. Tu vols un llevat per això i te'l donem. Vull dir, i sí que té una cosa bona, com que ja saps que el 30% i escaig, el 50% dels gens del llevat són idèntics en els humans, molts d'aquests gens idèntics es fan servir per intentar curar malalties genètiques que puguin estar en l'home treballant en el llevat. És a dir, agafen el llevat i diuen aquest gen és el responsable d'aquesta malaltia que tenen els humans? Sí, doncs treballem sobre el llevat i mirem de com arreglem aquest gen perquè no produeixi aquesta malaltia. Per aquesta similitud que té el llevat i l'home i que no té la bactèria i l'home. Perquè la bactèria i l'home i el llevat es van separar fa milions i milions d'anys, en canvi el llevat i l'home no es van separar fa tants milions i milions d'anys. I encara tenim alguns gens comuns que ve d'aquest ancestre comú. Toni, si em permets una pregunta, hem fet una mica de futurologia amb els pinsos i els idiomes, no, que això és fàcil, eh? Ens has parlat aquí de que en els camps de la medicina, de la farmàcia, de vegades ja està molt clar que industrialment es fabriquen aquests productes per utilitzar amb aquestes aplicacions. En el procés de química convencional, podríem dir industrial, creus que els processos biològics o bioquímics substituiran a les reaccions químiques, sigui per qüestions d'energia, sigui per subproductes, sigui per el que sigui? I quin termini li dones a l'història? Això serien les biorefineries, no? És a dir, jo crec que estem abocats irremediablement a això, perquè és un tema de matèries primes, no? Hem de substituir les matèries base fòssil per matèries fonts renovables. Això ja no només per tema mediambiental, no? és que no hi haurà més remei, no? Per tant, clar, el concepte de biorefineria és aquest, no? És com trasllades als sistemes de producció de les matèries bàsiques a partir de precursors biomassa, essencialment la font principal renovable, les linoceluloses, la matèria vegetal, que és renovable, ha de substituir com a matèria prima de fabricació dels bulk chemicals, dels productes bàsics, ha de substituir el petroli. I amb això es va, i llavors aquest concepte de biorefineria doncs és com generes, com processes la biomassa per fer-la produir sucres fermentables, d'això per entrar, i ara el que coneixem és els biocombustibles, no? O sigui, el primer nivell.
El segon nivell, que també hauríeu d'avançar, serien alguns productes bàsics, els primaris de metabòlics, diguem-ne, naturals. El làctic, per fer els polilàctics, el tartàric, cítric, els aminoàcids, els glutàmics, tot això ja vas produint-los així. Però va, això anirà creixent. No? Per tant, aquest concepte de biorefineria és això, per això li diuen refineria, no? Per substituir, el concepte de substituir la petroquímica, en què la matèria prima és petroli, has de fer els mateixos productes bàsics per fer polímers, per fer això, però que la fonda no pot ser petroli, no? Per tant anem cap aquí. Per tant, quan això, és que crec que, no sé en quina escala de temps, però és que no hi ha més remei, perquè el petroli s'acabarà com a matèria prima abundant i per fer tot això, a menys que es prengui la decisió prèvia de que es reservi només el petroli com a font de matèria prima per a la indústria química i es deixi d'utilitzar com a font d'energia. Llavors, durarà més. Tornant al tema de les proteïnes sintètiques, que és interessantíssim i que potser hi hem d'anar amb això, però clar, aquí ha sortit el tema dels fabricants de pinso, que és una cosa, són quatre, però una altra cosa són els que tenen les vaques, que això són milions o milers de persones i que a Europa estem anant cap a subvencionar això, no prohibir-ho, perquè tots sabem que és una font de problemes ecològics, però per què li diu el senyor, ja m'espero que ho he dit, aquí se subvenciona la millora de les races, que siguin les vaques més grosses, i el dic que s'estigui, no, s'ha acabat, perquè ara hi ha proteïna animal sintètica, això pot ser, no sé. Segurament, clar, que aquest ja és el tema social, polític, com es gestionarà això, no? Com qualsevol canvi important, no? No sé com es farà, però que possiblement... O sigui, ara, amb el tema de proteïna alternativa, és el nom que li dona la Comissió Europea a tot aquest camp, proteïna alternativa, que la primera vegada ho vaig sentir, que vol dir alternatiu a la proteïna, que no sigui proteïna, no, de fonts alternatives de manera de produir-la. Va, els dos camps forts que està treballant és insectes, perquè l'altra gran idea es pensa que és una font molt eficient energèticament de produir proteïna, però que culturalment, almenys aquí a Europa, ens costarà, ens pot costar més. I aquesta altra, que és la producció de teixits, no només de la proteïna, sinó de teixits, que és on es vol anar, in vitro, perquè no? Clar, això canviarà tot el panorama, però bueno, suposo que és com qualsevol revolució industrial. Quan va aparèixer la màquina de vapor també vam patir molta gent, no? I fins que no la converteix tot. Jo crec que això serà més o menys com qualsevol canvi social que s'haurà anar fent com a poc. Ho tenim fotut. I el llevat és una font de proteïna. I el llevat és una font de proteïna, perquè ja ho és. Ja ho és. Ja ho era. A l'any 78, crec que era el 75. El 78 em van enviar a París, en un laboratori que ja fotien bistecs amb llevats. I eren bistecs que l'únic problema que tenien era la textura, que la textura era molt difícil d'imitar d'un bistec, però eren igual que un bistec, igual, una cabadella, tu. Aquesta aplicació és quan es va descobrir, no sé si algú s'ha dedicat al sector del pa, quan va entrar el pa, la transglutaminasa, que era l'equip per entrar a creuar proteïnes, l'origen és aquest, per fer, tornar a donar-la a la consistència de les proteïnes. I el que sí que deies el biotenol, per el que jo tinc entès, és el producte de més volum de la biotecnologia industrial avui en dia. Sí, no sé si aquest o el de liquefacció i sacrificació del midó. A nivell de volum no estic segur. Del midó, dels midons industrials, els midons modificats. Aquest tradicionalment era el procés de més tonelatge. Ara no estic segur si el biotenol ho és més, eh? És el que tinc entès, que és a través de fermentació amb Saccharomyces cerevisiae, que és el... Com a fermentació, sí. Com a fermentació, eh? Molt bé, fem la darrera pregunta, que no crec que sigui la darrera que podeu traspassar als nostres conferenciants. Segur que si després, més endavant, us teniu una altra pregunta, us podeu fer arribar per mail o així, l'associació us facilitarà el seu mail, si això tenia inconvenient, però ara fem, si cas, la darrera pregunta de la professió. La idea de canviar la base química del petroli
altres tipus de matèries primes, cap al cap on s'estan anant, és a dir, quines són les bases de matèria prima que s'estan fent servir? La primera generació va ser... Sí, sí, el com va començar tot, que és l'exemple que he dit del biodiesel, el bioetanol, per exemple, la primera generació d'aquest concepte de biorefineria va ser el blat de moro. I va produir la crisi alimentària, que tots sabem, perquè estàs fent servir ara com a font industrial una cosa competitiva amb el sector alimentari. Per tant, això està equivocat, això s'ha d'evitar, i sense anar-hi, tot el que es diu de segona generació i tercera generació, el que va és aquell material que és el lignocel·lulòsic, la fusta, els residus, que això no, no el fem servir per res, no competeix amb la cadena alimentària. Per tant, tot l'esforç està cap a aquesta banda. Llavors, clar, les dificultats ja, la fermentació de pentoses, sí. Els bons organismes fermentadors són dexoses, de pentoses n'hi ha molt poquets i són molt ineficients. S'està fent quantitat d'enginyeria metabòlica per ser eficient en fermentar xilosa, no? Sobretot el material de fusta. La lignina és l'altra, no? La lignina és molt recalcitrant, doncs hi ha moltes rutes metabòliques, ara ja s'està aconseguint degradar i generar la lignina eficientment, no? Per no competir amb la cadena alimentària. I hi ha alguns llevats saccharomyces, que és per exemple el diastàticus, que fermenta tots els sucres que hi ha, per exemple, a la cervesa. I el saccharomyces cerevisiae, a partir de la maltotriosa per amunt, és a dir, de tres glucoses, ja no fermenta. Doncs aquest els fermenta tots. És a dir, tu li fiques 100% de sucre, i aquell 100% de sucre, maltodestrines, maltopentaoses, se transforma completament en alcohol. Sí, sí, sí. És un saccharomyces igual, de la família, és un diastàticus, que és un contaminant actual de les nostres cerveses. Per posar-te un exemple d'això, el projecte europeu que vaig participar, que era modificar saccharomyces, o sigui, amb aquesta idea de productiva de biorefineria, però ara, amb l'utilització de fusta, material forestal, biomassa en general, clar, com això és tan recalcitrant ser degradat o utilitzat per microorganismes, actualment tots, en primer hi ha tots els pretractaments físics o físico-químics, no? De pressió, vapor, que són energèticament molt costosos. Molt, no? Molt car. És molt car. Doncs clar, la idea que s'està fent ara, i està a nivell de moltes empreses involucrades amb això, és un saccharomyces en què tots aquests tractaments que molts són preenzimàtics que fan, no? D'enzims que... cel·lulases i fitasses per anar degradant, fent més accessible la biomassa perquè llavors pugui generar sucres fermentables. Tots aquests enzims que fa servir primer en els pretractaments, ja anar-los clonant, anar-los ficant i reconstruir una nova ruta metabòlica en què l'introdueixes en aquest projecte, que s'introduïen 7 nous enzims que tu es fa servir a part per fer els pretractaments, que ja els genera el llevat. Per tant, directament a la mateixa fermentació, el que carregues al fermentador és la fusta directa, sense pretractar-la. No? S'està anant aquesta idea. No? És a dir, l'objectiu serà, al final, que en lloc de petroli entrarà fusta, o residus de bosc, no sé, biomassa, residus agrícoles... Avui en dia la gran dificultat encara és el pretractament, però tot això és molt resistent, és molt difícil, és molt costós energèticament adaptar-lo. Però això fa por, perquè tots vegades tornen el petrol als boscos. No, però és una font renovable. La renovació no és tan bona, eh? La realitat és que els boscos estan desapareixent. No, ara estan desapareixent. Els boscos netejaran els boscos, cosa que no es neteixen ara. És a dir, tot és qüestió d'arribar a un equilibri. Sota bosc no estem anonant. Sí, sí, sí. Sota bosc el problema que té és arribar per teure. Però desapareixen els boscos per crear camps de soja i de cereal. Aquest és el problema. Si tu redueixes camps de soja i cereal, els boscos començaran a produir una altra cosa. Havia fet fer servir el bagàs per dir tal. El bagàs de l'energia futura hem d'anar per l'hidrogen, no? És el que deia. La font d'energia, amb tots els problemes que té. Sí, sí, clar. En última instància, a la Terra, la font d'energia última és el Sol, és l'energia del Sol. Si la sabem aprofitar directament, hauríem guanyat la batalla, però no està. Bé, abans de tancar aquest acte, deixeu-me primer que us recordi que si voleu tornar a disfrutar de les dues presentacions, podeu trobar-les al nostre canal de YouTube de l'IQS.
i després també que l'Equestria Sènior té preparada un parell de conferències a curt termini. La primera és el 19 de novembre sobre dades en un, a càrrec de l'Antoni Noguer, i la segona serà el 2 de desembre sobre la primera expedició catalana a l'Everest per en Conrad Blanc i en Jordi Canals. Res més, agraeixo als conferenciants la interessant presentació i a vosaltres la presència i la intervenció, que crec que sigui molt important. Moltes gràcies. Sí.